Voleu que us expliqui ràpid, ràpid, ràpid i amb l'Aurelià, eh? Els continguts d'avui en tenim dos, per variar. Dos laurelians, dos d'aquells que fan salivera. Per què? Perquè, clar, parlar de la ruta de l'etapa i no fer salivera és molt difícil. I parlar de la recuperació de la festa de les entitats culturals, després de tants anys, aquí a la parròquia, també fa salivera. Així que ja sabeu, ruta de l'etapa i festa de les entitats. Comença Cròniques. Si teníem ganes de treure'ns la mascareta, de que vingués el bon temps, no era ni pel confinament ni per la Covid. Era perquè comença la ruta de l'etapa a Sant Julià de Lòria. 11 establiments, bueno, 3,50 euros la tapeta més la cervesa. Durant 4 caps de setmana, d'aquells que són dijous, divendres i dissabte. Qui s'ho pot perdre? No en sabeu prou? Mireu el reportatge. Sí, senyor. Obre la mà i disfruta de la màgia. Oh, molt bé! Els altres que comencin a preparar. No, no sé si n'hi ha cap allà. Ja us anunciàvem al sumari del programa d'avui que aquest mes tindríem temes sucosos i mai millor dit, eh? Si més no, mengíbols, podem dir així també, perquè avui parlarem de la ruta de l'etapa. I amb qui podem parlar de la ruta de l'etapa? Aquesta ruta que cada vegada té més èxit, que cada vegada té més gent, cada vegada més establiments adherits i cada vegada més allò, segells posats, de la gent que tasta aquestes meravelles de les tapes de la parròquia, no? Les tapes laurelianes. Tenim a la Canòlic Ribot, directora de turisme, com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-me. Un plaer tenir-te, com sempre, ja ho saps, eh? Èxit donde los haya, no? Molt bé, molt bé. Mira, una primera setmana excel·lent, perquè han venut 2.000 tapes, és aviat dit, 2.000 tapes. La primera setmana? La primera setmana, que no és tota la setmana, que és els dijous, divendres i dissabte. O sigui, que imagina't. En 3 dies, 2.000. Exactament. Primera setmana. Si seguís igual... Farem rècord, ojalà. Si seguís igual, és el que volem, l'objectiu. 2.000 per setmana. Ojalà. Quina animalada. Sí, molt bé. Contenta que sigui així, contenta de la resposta del públic, contenta de la resposta que estan tenint els diferents establiments participants. Si algú tenia dubte de que la gent té ganes de sortir, aquesta és la prova. Per mostra un botó, perquè mare meva. Bueno, m'alegra molt sentir aquestes estadístiques, perquè ja en una primera setmana els auguris són més que bons. Mira, aquest any hem fet una web on la gent s'ha de registrar. En aquests 3 dies, 299 persones s'han registrat. Increïble. Per tant, encara queden 3 setmanes... Pot tenir gent nova, nous registres, vull dir que molt bé. També jo crec que va ser un encert deixar-ho, estava com, clar, eren 3 dies només, al mes, a l'any, 3 dies a l'any, i ara haver-ho allargat durant un mes, perquè si no m'equivoco és un mes sencer, no? Això mateix. Tot el mes, sí, sí. Mira, de fet, això ens vam veure obligats d'alguna manera a fer-ho així per la Covid, perquè clar, teníem que espaiar amb el temps, que no massifiquéssim a cada establiment, i de fet aquest any ho hem tornat a provar de fer així, i crec que és un encert, la veritat, perquè la gent es pot repartir, tenen moltes setmanes per fer-ho, poden completar el passaport a través del web, vull dir que... I els setmanes repetir, tant com vulguin, cada setmana. Evidentment. O cada cap de setmana d'aquells a l'anglesa. Clar, que vagi baixant. No, tal qual. Home, hi ha una cosa que no enganya, que són les xifres. Exacte. Quan es fa estadística i es veuen les xifres, dius, mala pensada, no va ser. No va ser. Està molt bé. És cert que hi ha algun restaurador que li costa, que diu, clar, a mi una setmana em va millor per organització interna i tal, però clar, espaiat així amb el temps també està molt bé perquè et dones oportunitat a gent de fora, a gent d'altres parròquies, a gent dels voltants, a l'Urgell, Cerdanya, que puguin venir, exactament. A més, crec que són preus molt assequibles. Sí, 3,50 euros, la tapa i l'Estrella d'Am. I qui no consumeixi Estrella d'Am pot consumir alguna altra beguda. Per tant, 3,50 euros avui dia.
Mira, ahir un noi, explicàvem amb un noi que està fent volta al país en bicicleta, que venia de París, i clar, quan li vaig dir el preu se me'n va riure a la cara, sí, perquè no em deia, diguem, clar, París, això no, clar, una tapa, una cervesa no em costa 3,50 €, no, cert. Per tant, que també... Sí. Això, i aquí també s'ha de tocar una mica el toc d'atenció, perquè ja hem arribat per diverses bandes, hi ha algunes terrasses d'alguns hotels una mica més bons d'aquí del país que estan cobrant per un cafè hasta 6 €. Clar, i jo penso... Estem a Hong Kong? On no, estem? No són moments, tampoc. No són moments, eh? No són moments. I aquí també en fem una mica de... Sí, perquè la gent vist, ho està passant malament, lleig, eh? Exactament. I aquí... Si volem que la gent consumeixi, compri... Fem-ho popular. Exactament, clar. Exactament. És com si volem donar a conèixer el patrimoni i cobrem fortunes, clar, perquè no. La gent vagi a l'òpera, que entrin als museus, exacte, pagant el que no val, exactament. Llavors no hi ha ningú. No. Què volem? Estan difondre? Exactament. O... I fer conèixer, no? Doncs i aquí preu. Contents els restauradors, també, tant, és veritat, perquè tant. Aquí contents els restauradors, sí, que és important, sí, també. No, i tant. Quants establiments hi han adherits? Mira, aquest any en tenim 11. N'ha saltat algun de l'any passat, però n'hem tingut que han tornat i hem tingut alguna novetat. De fet, tenim, mira, per primera vegada una tapa dolça, pastisseria El Signe, ha innovat amb molt una tapa bé. Dolça que fa com una tapa que semblaria salada a la foto, però per la cara que fas, ben ja dolça. Tastat. Ui, boníssima. És que us la recomano. Una cara que regalimava una mica per aquí. A mi m'ha encantat, sí. I la recomano. Les recomano totes, evidentment, perquè totes estan tapa, molt bones. Tapa dolça, molt bé. Tapa dolça, molt bé. Per berenar, a més un horari a la tarda, que la gent la pot fer en família, amb canalla. Molt bé. I molt bé, de 4 a 8 però molts establiments, la gent pot escollir. Sí, molt bé. Cada un ens ha donat l'horari, hi ha gent que ho fa al migdia, gent que ho fa a la nit, gent que ho fa de migdia a vespre, sí. Vull dir que la gent s'ho pot anar combinant. S'ho parteixen com vulguin. Clar, sí, tenen 4 setmanes i poden anar seguim amb el format aquell de concurs, també, de premi. Sí, i tant. A la millor tapa. I tant. Recordem una mica quins premis hi ha. Mira, tenim 4 premis per als 4 millors establiments. Un, de fet, el vota la gent, al públic, tenen un codi QR a cada establiment. Molt bé. Llavors el poden... fàcil, sí, l'escaneges i... directament. De fet, ho podem fer a través del programa que tinguin ells o la càmera que tinguin al seu mòbil o directament amb la URL de ruta de la tapa sjl.com. O sigui, que ho hem posat molt fàcil perquè tothom ho pugui fer. Ja ha quedat clar. Ja ho posarem. Exactament. Llavors, el primer i segon premi és un premi econòmic de 500-400 € a Gentilesa d'Estrella Damm, que és el patrocinador de la Ruta de la Tapa des de fa 13 anys. Agraïm a Estrella Damm que recolzi un any més la Ruta de la Tapa Sant Julià de Lòria, la veritat. El tercer premi el tenim per Copitran, que és una empresa de transport d'aquí de Sant Julià que també, des del primer moment que confien en nosaltres... 300 € i l'últim premi, que són també 300 €, una empresa també laurediana, Unida Qualitat i Prevenció, que aquest és el premi del públic. Aquest el votarà el públic. La resta el votarà un jurat professional. Molt tenim bé. El Carles Flinch, tenim per primera vegada una influencer, la Food and Mary, que és, bueno, fa classes de cuina també aquí a l'Escola d'Art, amb la canalla des de fa 6 anys. Tenim el Sasa, el Ramon Sespluga, sí. Tenim l'Ezequiel, que és el xef del restaurant de Naturland, que ja el vam tenir per primera vegada l'any passat i aquest any repeteix. I la veritat que molt bé. Ens ha faltat el Marc Nogué, que el vam tenir, però aquest any no podia i que la part més de mestre, perquè ell tota la vida fent d'ensenyant al liceu a la part de cuina, doncs també ve bé tenir algú així, no? Però bueno, igual l'any que ve. I també és veritat que any rere any es va veient com hi ha la innovació gastronòmica, perquè a vegades no deixes de sorprendre, et dius, està tot inventat, perquè la sopa d'all ja està inventada. Però no, es reinventen. Com diguem, aviam... Ja no pel premi, sinó que ho fan per ells mateixos. Clar, ja que cada vegada van millorant. Sí, no? La veritat que sí, perquè tens alguna tapa que et sorprèn. Sí, i dius, pues mira, tens una panna cotta de moniato que fa l'Àngelo amb un gotet així molt divertit i dius, ostres, pues, sí, sorprèn. No, és... Després tens també la tapa de dalt del Coma Vella, que aquest any ens fa viatjar als Andes. Han fet un plat peruà, però reinventat en forma de tapa. Bueno, pues també és una tapa sorprenent. Les fusions estan tan de moda, no? El coto que ens ha tornat amb un pic Coleto, no? Doncs una tapa també ben curiosa. Vull dir que val la pena perquè s'ha de venir... Clar, i tapes generoses, perquè jo també he vist fotografies d'algunes d'elles, i algunes també les he tastat en altres edicions, aquesta encara no he tastat cap. Pues ho has de fer. Tot s'ha de dir, ho tinc pendent, però com que encara tenim uns dies, ja aprofitarem, no? Però sí que és veritat que m'he quedat bastant parat perquè dius, senyores tapes, eh? Algunes. No és allò que dius... Rotllo que penses, l'oliveta amb no sé què, punxadet... No. És com una...
És com tot un món al voltant d'E, eh? I tant, molt més que això, no? I tant. Tenim també les hamburgueses, tenim un Fusió, que és la primera vegada, fa un any, que és un establiment que ha obert fa un any tot just a la parròquia. Sí, sí. I, bueno, i ja estan de seguida. Exactament. Que això, bueno, clar, l'hamburguesa és algo més tradicional, però cada un la reinventa a la seva manera. Sí, també. No totes són iguals totes són diferents, no? I la Charo, que ens ha fet una... Sembla una hamburguesa, però no, és un cocido amb el seu xupito de caldo i la barreja és espectacular, també. I forma també. De... Clar. Però sabor d'un altre. Exactament. Sí, curiós, res a veure, vull dir que és curiós. S'ha de venir a disfrutar de la tapa. Ja ho va dir algú fa temps, com dient, això és tan infinit com la imaginació. Barreges en poden haver mil. Jo recordo al principi, quan es van posar de moda aquells gelats que feien, que eren de vinagre balsàmic, amb un restaurant, que llavors va començar aquell boom, a Madrid, em van dir, tenemos helados también de postres si desean, y algunos sabores muy curiosos. No? I vaig dir, bueno, diguins, expliqui'ns una mica. I em diu, y uno de vinagre balsàmic. I jo, no, ara en sèrio. I diu, se lo estoy diciendo en serio, señor. I vaig dir, i el vaig tastar fa molts anys ja. I ara, bueno, n'hi ha de carbó, de tot el que puguis imaginar. No? Sí. I dius, bueno, està molt bé innovar. I fusionar, no? Diferents cultures, gastronòmiques... Tot i que també hi ha algú que va dir, Nouvelle cuisine, rien dans l'assiette et rien dans la poche. O sigui que, al tanto que també ho pagues, eh? També, clar, evidentment. Però bueno, a 3,50. Però aquí no, aquí està molt bé, eh? L'estrella, sí. I, no, bé, eh? I torno a repetir, qui no vulgui estrella pot consumir una altra beguda. Passa. I estem recordant, eh? Que serà tot el mes, dijous, divendres i dissabte. Exactament. Tant migdies com vespres, eh? Sí, hi ha gent que només ho fa al migdia, hi ha gent que ho fa al vespre, hi ha gent que ho fa... Això ho poden saber per la pellistat, eh? Exactament. A la web, eh? Sí, sí, recordem la web. A Ruta de la Tapa, sjl.com. Ruta de la Tapa, sjl.com. Això mateix. I aquí veurem els establiments tot. Adherits, quan els ho fan, premis, horaris... Perquè a més, també el participant té dret a premi. Tant, sí. Qui completa el passaport, premi assegurat. També, eh? I tant. I qui no, qui vol entrar al sorteig, doncs entrarà en un sorteig de... Tenim 109 lots de premis. Perquè dels que participen allò, amb la part maca de la història, que és... al menjar, a disfrutar, no? El plaer gaudir, de veritat, clar, no? Clar. Aquests que poden guanyar, què poden guanyar? Mira, hi ha 109 lots, de fet, ja Viatge Sant Julià cada any ens ofereix un viatge a la Costa Brava, a Roses, per un parell de persones. Tenim tots els productors de la parròquia i del país ens han donat lots de producte local. Que bé. És la manera de fer conèixer els vins, els formatges, confitures, la mel... El quilòmetre zero. Exactament, perquè és una manera d'arribar a la gent i de fer conèixer el producte local. Perquè a més és un bon obsequi a fer, també, quan et ve família de fora, amics i tal. Tenim... La majoria dels empresaris de la parròquia s'han abocat a portar premis. Ja pot ser una pastisseria, una perruqueria... Qui et puguis imaginar i més, han aportat de fora la parròquia. També tenim de tot el país, Caldea, Palau de Gel, fins i tot la pastisseria Estopinyan. Tenim, bueno, tothom, centres comercials... 109, Déu-n'hi-do, eh? Tenim gent de fora, de la Lurge i dos de Civils, de Baix de Valira, que ens han aportat premis, vull dir que... Molt contents. Tenim molta col·laboració i molt contents. Ja comuniqueu bé, perquè ja comuniqueu bé des de turisme, eh? Ja teniu una bona línia de comunicació. Aquí només estem per ajudar. Però et ben asseguro que si això encara algú no ho sabia, aquests 2.000 de la primera setmana quedaran curtíssims per la segona, la tercera i la quarta. Així sigui. Perquè, m'ho pintes tan bé... Que qui no vagi és que és tonto. És que s'ha fet bona feina. És que és tonto. S'ha fet bona feina i s'han fet molt bones tapes. Sí, no? I s'han de baixar a descobrir o s'han de venir a descobrir. Sí. La veritat que ho recomanem tot a tothom. S'ha de dir que si podeu, com es diu, allargar-ho per tastar-les totes en 3 setmanes, ho dic per l'operació en biquini. Bueno, si te'ls vols fotre totes el dijous, dissabte, divendres i dissabte, totes, les 11... N'hi ha ocupant, així, ja n'hi ha ocupant així, No, sí, a celebrats n'hi ha molts, I al seny i a rauxa. El bo és el terme mig, no? Per això ho hem repartit, perquè la gent tingui... La 3 o 4 aquest dia, 3 o 4 el cap de setmana i 3 o 4 al darrer. Exactament. I així l'estómac està com més agraït. Exactament, no? Allò? Exactament. Però bueno, doncs escolta, fantàstic, eh? Gràcies per haver-nos apropat. Gràcies per convidar-me a poder apropar justament a la gent un a la plaer, ruta de la... 13a ruta de la tapa, ja, sí, 13 edicions, ja. 13 edicions, I és una d'aquells reportatges que fem sempre quan parlem de la ruta de la tapa, és que quan venen convidades, com ella, per exemple, però toquem aquest tema... No puc evitar, per l'hora que és, tenir salivera ja. Ja penso,
Ara sortim, potser farem una tapeta. Ah, mira, és l'hora. Sí, perquè avui no, perquè... dimecres. Sí, avui és un dimecres. Toca demà, però bueno. Igual te la farien, eh? Però bueno, ja faríem cara de pena. Que no puc venir dijous, què m'ho podeu fer avui? Segur que te la farien, perquè n'hi ha que ho fan. Igual. Sí, tant. Ja posaríem allà un... Molt bé, eh? Un aprovat, eh? Un aprovat, eh? Home, clar. Que no, que vagi molt bé. Gràcies. Molta sort. Gràcies. Com diuen a França, molta merda, eh? Molta merda, que vagi molt bé. I que aquesta estadística que m'has donat fantàstica de la primera setmana... Desitjant que continuï. No sigui res, la segona, tercera i quarta. Exacte. Sigui molt més. Esperem que així sigui, de veritat, eh? Fareu rècord, eh? Sí, aviam. Fareu rècord, aviam, aviam. Si aquest és l'objectiu. Ho direm, eh? Ho direm, vindrem a dir-ho. Fa d'allò de ben dir, eh? Home, i tant. Fa de ben dir, eh? Però bueno, gràcies de veritat. Gràcies per convidar-me. Contrari. Un plaer. I res, tu, i administra-les, eh? Ui, tant. També et veig que ara de disfrutar-les. Sí, no, molt, eh? Ja ho vaig fent, si no malament. Sí, no. Els quilos, si no, vindran, també. Per això, rai, com deia la meva padrina... I l'operació biquini, com dius, malament. La meva padrina em deia, jo, padrina, és que això engreixa molt i un nen, tot el que hi ha és bo, no et farà pas mal. Jo, no, sí, mal no, però vull engreixar, engreixa. I com deia, no, tot el que entre fa ventre, no? Exacte, i les padrines no li pots portar a comptar, la meva padrina és l'obradiana, ja ho saps. Sí, exacte. Qualsevol li diu que no, però bueno. Bueno, i fins aquí el primer reportatge d'avui. No marxeu, que encara ens queda més, eh? Seguim ara mateix. Fins ara. Vine al teu nou espai fresc. Sant Eloi Condis Life. El teu superfresc. Si Sant Julià de Lòria és una terra de festes, què voleu que us digui? Ja sabeu que sí. Ja sabeu que sí, eh? Però hi ha algunes que es feien i no es fan. I algunes que s'han recuperat. I una de les que s'ha recuperat, sortosament, després de molts anys, ha estat la Festa de les Entitats Culturals. Una festa que aplega totes aquelles entitats culturals de la parròquia que no són pas poques. Veieu el reportatge i veieu lo bé que va anar. 3 mesos de concursos intens, de passió, de creativitat, d'aprenentatge. Tenim 7 graus, però mira, porta tot el que ens espera. És llei eterna, bona gent, una bona festa, ens pugem a la cresta, tots fent esport. Imbècil, què collons faig d'aquí? Jordi! Però si feia temps que consumia. Impossible, ho sabries! Mira, tu pensaves que el coneixies, però en realitat no coneixies tant. He de felicitar a la diva, a la Mercè Canals. Un fort aplaudiment. Si hem començat parlant d'allò que ens feia ja salivera, que era la ruta de la tapa, ara ens anem a una altra festa, perquè aquí a Sant Julià vivim de festa en festa i tiro perquè em toca, com el joc de la oca, anem a una festa. Però una festa que s'ha recuperat, que estava perduda. I com ha sigut de ben rebuda? Estic parlant de la Festa de les Entitats Culturals. No? I avui, clar, quan parlem de temes culturals i d'entitats, qui hem de portar? A la meva consellera favorita. No, això no puc dir perquè se m'enfaden els altres. No, la meva amiga i consellera estimada de cultura, que és la Sònia Carrillo. Com estàs, Sònia? Encantada, Alfred. Et veig de bon color i amb canvi de look, eh? Bueno, mica en mica, avui m'he soltat el cabell. Bueno, jo avui ens deixem la melena a l'aire. Això tu, perquè jo ja veieu que cada vegada m'he canviat la clenxa de banda, eh? Ah, ja t'ho he vist, t'ho volia dir, però... Ara em pentino cap a l'altra banda. Bueno, recuperació de la Festa de les Entitats. Sí, sortosament, ja tenim ganes de poder-ho fer, sí. Sí, de fet era un de com vam començar,
era un dels objectius principals, sí. És a dir, hem de recuperar aquesta festa, aquest sí. recordament, que estiguin tots junts, que puguin fer sinergies, que puguin parlar de lo bo, de com és de venir, de com fer coses, projectes, però ara arriba la Covid i no vam poder fer-ho. No tant somnis truncats, no?, durant dos sí. anys. I no han parat, eh? No han parat per això, però clar, sí. tenir aquesta germanor... Certament la parròquia de Sant Julià no es pot dir no. que hagi sigut una parròquia aturada per la no, Covid. No, ni per res, en perquè cap departament. Perquè us heu reinventat eh? Per a minuts, tot, no? A tot, sí, I recordo la festa major, que hi havia aquella incertesa que parlàvem amb els cònsuls. Uf. No sabem si hi haurà o no festa major. I si n'hi ha, no sabrem què podrem fer ni com. I eren de les primeres festes majors que s'havien de sí? fer. I era com... massa recent. Clar, perquè hi havia la d'Escaldes i la sí. de Sant Julià, que érem una mica així gairebé, com ho fem, sí, sí, com sí. tot coordinat, protocolaritzat, com sortirà, com... Perfecte. I va sortir molt bé, sí, molt bé, molt sí, bé, molt bé. Ben acollit. I ara ja no dic, ara que ja podem anar sense mascaretes, ja no et dic, ja. Però saps el fet que ens sí. ha passat? Que hi ha moltes coses sí. de la Covid que quedaran. Sí, sí, sí. Perquè sí. aquest endreçament, aquestes coses, que sí. hi hagi cabuda per tots els públics sí. i hi hagi actes diversos per totes les edats, sí. això ha de seguir. Tal qual, i són, que evidentment quedarà, la Covid quedarà com un mal endèmic, no? Però, sí, però a part d'això, hi ha unes normes d'higiene sí. que no tenien que haver deixat d'estar mai. Exacte. És a dir, pecar de netedat no és cap problema. No. Ara, pecar de manca de netedat no, sí que és un i problema. No, i endreçament d'actes sí. i fer coses diferents, que sí. sí i no passa res. No, no. Tot ben mesurat i ben controlat, no hi ha cap problema. Exacte. I el que diguem sempre, que l'Aurèvia és una parròquia que la gent es mou. Sí. Cada vegada que es mou... M'he quedat parat quan m'ha dit la Cano, ara fa un momentet, sí. 2.000 i em falta un restaurant, o sigui, 2.000 de 10. I tant, sí. En una setmana, 2.000 tapes venudes amb la primera setmana, sí. i són 4 setmanes. I faltaven les dades d'un dels 11 restaurants. Molt èxit. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? Han treballat molt bé tant el Departament de Turisme, la Conselleria de Turisme, com els restauradors. Sí, sí. No, no, perfecte, perfecte. Anem, saltem, perquè ja sí, ens... Sí. Tornem, ara soltem a la Festa de les Entitats. Festa no? de les Entitats. Explica'ns què és ben bé aquesta festa. Doncs què pretén ser? La Festa de les Entitats, el que pretén i l'objectiu és fer un retrobament de totes les entitats culturals de la parròquia. Doncs aquestes entitats pot ser igual un any, et poden convidar, ah, mira, aquests germans, esteu agermanats amb no sé qui, amb no sé qui. Però Venga. Fer una festa, fer actes diversos que puguin fer... Que tinguin visibilitat, no? Visibilitat, sí. de cares a poder captar gent que digui, ostres, estic indecisa, indecis, doncs vinga, va, m'hi sumo. Poder compartir neguits, de dir, mira, pues que potser tenim aquesta activitat, es podia fer conjuntament, podíem fer sinergies. I com no, enllaçar-ho amb un dinar de germanor on tothom estigui allà i es pugui fer festa. I és un dia per ells, perquè ells donen, sense ànim de lucre, donen el seu temps, dediquen el seu temps per donar activitats al poble i seguir aquesta cultura, aquestes arrels. És una mica d'agrair, no? Sí, de sí. dir, és el vostre dia. És veritat que hi ha una visibilitat no? de les entitats culturals a la parròquia, però també és veritat que hi ha... una ratificació de que l'Aurèvia, o sigui, Sant Julià de Lòria, és una parròquia viva, on hi ha sinergies, on les associacions sí. es veuen cada dia, on la gent surt, es munten coses, sí. la gent respon, la gent participa. O sigui, és una manera de ratificar que estem vius. Estem vius. Aprofito aquest espai ara mateix. Clar, clar. Per què d'agrair? Perquè en una de les reunions que es van fer i tot plegat, justament parlant de la Festa de les Entitats sí, i sí. d'altres temes, hi ha un acte que es farà properament i totes, cada... Ah, doncs pues jo puc participar fent això. Jo fent l'altre, jo fent l'altre. I això és de tan bon rebut sí, sí. que dius, en sèrio? Doncs sí. pues és d'agrair sí. i es mereixen una festa, no, més festes. Més la que es faci falta, també és veritat, eh? Però sí, sí que una l'han de tenir sí. cada any i de fet ja es fixarà... ja estem fixant una data perquè cada perquè sigui any ja permanent, hagi no? de allò ser... crònicament. Exacte. Que hi hagi la trobada, sí o sí, de la Festa de les Entitats Culturals. Sí. Em sembla molt bé. Sí, que sí. n'hi ha forces, eh? Hi ha forces, però ara no em voldria deixar cap. No, però n'hi ha, n'hi ha. Però Déu-n'hi-do, i la implicació, i la dedicació... Sí. Es va començar amb una plantada de gegants, que va ser molt bonic, també. Sí, bueno, va començar, sí. perquè aquest acte no l'havíem anunciat, perquè era un acte sorpresa. Dins d'aquí de l'edifici tenim diferents sales, una d'elles de la Galotxa, que és on fan l'assaig de la Coral Rocafort, els petits cantaires. I doncs a l'Escola d'Art tenim la sala Sergi Mas. I vam pensar, el Daniel ha fet molta feina, i es mereix que tingui... una sala. Amb el seu nom. I doncs vam fer la sala Daniel Arell. Molt bé. Doncs va ser una mica allò sorpresa. Sorpresa, però també motiu, no? La allò, família sí. va dir, bueno, doncs anem a veure com assaja, perquè la Coral va participar d'aquest sí, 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 sí. nova ubicació.
I, bueno, quina sorpresa va ser que, bueno, és que va ser emoció, rere emoció. Clar. Bueno. Després vam sortir de la plaça de la Germandat amb la colla gegantera acompanyada dels grallers de la Seu d'Urgell i ens van acompanyar a la plaça de Calonge i allà vam ficar aquesta estàtua que va ser, la van aconseguir l'any 91 com a ciutat gegantera, que no sé si era la setena ciutat, si no vull equivocar, però hi ha molt poques, de fet és l'única Andorra, i a Catalunya i a l'arreu són molt poques les ciutats que tenen aquest... Sí, sí, aquest nomenament, per aquest dir-ho d'alguna manera, no? Sí, clar, sí, sí. I estava emplaçada en un lloc que no tenia la visibilitat ni el reconeixement que havia de tenir. Molt bé. I era una proposta que ens vam fer també ara serà sempre abans de o després de... No, clar, no, em sembla... I, bueno, va trigar 2 anys i aquest any havia de ser. I, bueno, superben rebuda pels gegants i per tota la gent que hi havia, per la gent que va participar en aquella època. No, genial, genial. Sí, i després genial. Van fer com una desfilada fins a la plaça de la Germandat, van fer una fideuà popular, sí. Tothom es podia sumar, però principalment les entitats, i bueno... I si no recordo malament, crec que va coincidir amb la cloenda del Moblab. Amb la cloenda del Moblab, sí. Que sí? Es va fer després tot un seguit, que perquè a la tarda... Que he David Múria, si sí. M'ha dit que un èxit, que hi havia alguns sí. Actes que han participat fins a 300 i pico I joves, eh? La veritat que sí. Aviat es diu, que els que més costa de moure són els joves, eh? És els joves. Entre tu i jo, No, no, i és a dir... Entre tu i jo. I si fas un acte per a tots els joves, no podràs acaparar tots. Cadascú no, té la seva... Sí. I has de mirar de fer una mica de lligar... Que tothom es trobi representat. No, i és la manera de poder participar tots, sí. No? Sí, sí. I bueno, el David ho ha fet gran tasca, sí, molt sí, bé, sí. Ha fet molt bona feina, ha picat programa, pedra... També ens ha parlat molt super, i estava molt content. Sí. I a mi, com diguem, la lectura ha sigut positiva, sí. A més no poder, no? Sí, sí, i hem après tot molt d'aquesta experiència, sí. Doncs s'ha de repetir, com es diu ja. Una altra cosa que es quedarà... Tot lo que sumi... Com a fixa, no? És... Clar, és això, tot com més, sumi. Millor. I tant. I jo sempre veig una cosa, que quan munteu coses aquí al comú de Sant Julià, una cosa és tenir la intenció de fer coses perquè la gent estigui contenta i que es vegi, però la millor recompensa és veure l'èxit de participació. Exacte. I com sempre, esteu per sobre de les previsions, sí, la veritat vol que dir sí. Que aneu encertats, no? Perquè... Sí, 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 és sí. A dir, al dia de la festa de les entitats, per exemple, vam pensar, ui, aquest cel així, tan sí, sí. Aviam què passarà, no sé què, no sé quan. Superbé, hi havia que de totes les entitats, de l'Esbar, de la Coral, de la Colla Gegantera, tothom s'hi va sumar, de la companyia, és que tothom, és a dir, és increïble. Clar, sí que és veritat que tot sigui una mica més gris, un dia sí, de pluja, però un no, dia... No, no. Però escolta, el dia que plou o neva, també tal mengem, qual. Eh? Sí? És que no s'ha de parar, és a dir, no, hem de seguir. Hi ha paraigües. I no va ploure, i no, és a dir, és com si tot s'hagués alineat. Sant Pere es va posar del vostre costat. Va dir, deixarem que plogui demà, però avui no, que és la festa de les entitats recuperada. Exacte. Perquè feia temps que no es feia. Quant temps feia que no es feia? No t'ho sabria dir, Alfred, però més que la pandèmia, eh? Sí, o sigui, no molt només, més. No ha hagut sí. Un aturament per la no, pandèmia, no, ha sigut molt més. Anterior, sí. Eh? O sigui, jo sé que s'ha hagut recuperació, però ja feia uns quants anys que no es feia. No eh? T'ho sabria dir, però la propera vegada... No, tranquil·la, però vull dir que ja és important, perquè això vol dir que hi ha hagut una intenció de recuperació, però que a més ha funcionat molt bé. Hi ha hagut sí. Aquesta voluntat sí. Des del principi, de fet, va ser a cultura dels bueno, d'altres objectius, però un dels principals, han de tenir la seva festa, han de tenir el seu moment, vull dir, havia de ser. Però ja que et tenim aquí, i havíem de parlar avui de la festa de les entitats culturals, que no se'ns enfada ningú, que no hem de temari, que ja ho hem dit al sumari que no ens podríem sortir, però sí. Ja que tinc aquí, estem a finals de maig i encara estem entrant al mes de juny, sí. Què ens espera properament? Mes de juny, per exemple. Bueno, sí. Així, a bote pronto, el que vingui. Aquest cap de setmana tenim Molinos de Viento, tenim l'òpera. Certament. Dissabte, diumenge, que bueno, que ara... Allà ens trobarem, com sempre. Allà ens trobarem. No fallo mai, jo. Allà te la vaig dir que no fallo mai. Tinc clitxat, eh? Sí, jo sí. Quan no et veig, dic, ui, ara... Sí, et dic jo, fila 5, ja ens trobarem. Sí, la veritat que, bueno, és un... Bueno, l'altre dia ens va fer la roda de premsa, i ens van explicar i tot, és una opereta i, bueno, no... Clar, no... 24 representacions que porten ja, sí, eh? És increïble. 24 i òperes es reinventen, ja, bueno, perquè... òperes sarsueles, 24 representacions. Sí. Déu-n'hi-do, eh? Molt bé. Que sembla que sigui que... fa 2 dies que han no, començat. No, és molta feina, molta dedicació, eh? Moltes sí, sí. Hores... I la Joanaina ja és també habitual també, és del programa. És increïble. Que ve sovint a explicar-nos coses. I tot el que porta i fa, i ara he pogut veure una mica l'escenografia. Jo també m'he escapat. Cada vegada s'han reinventat. Sí, però sí. No es pot dir res. No es pot dir res, perquè com que els que fem el programa el fem a l'Auditori sí. Rocafort, i això ho fan els veïns de l'Auditori Claró, sí. Quan vas al bany,
Aprofites la avinentesa. Sense voler, se t'escapa l'ull, mires una mica allà i dius, oh, sí. Oh, sí. Només podem dir això, eh? Sí, ja ho veureu, eh? Ja ho veureu. Sí, doncs tenim aquest cap de setmana. Després també tenim, bueno, tenim les festes de Canòlic, la dia de Canòlic, que aquest any sí. També... superbé. Sí, sí. Bueno, com sempre. I la festa major, que es prepara amb ganes, aquest any? Ui, sí, la festa major, sí. Perquè ja com ja no hi ha restriccions, ja... Amb ganes, ja amb molt... Sempre ha sigut la líder del país, amb molt carinyo, molt seny, sí. Amb molt... De fet, aquest any... Sobretot això, seny. Hem tingut alguns capítols pre-pandèmia que no han sigut massa ortodoxes. Sí. Si tornem a agafar allò que la gent es comporti i tornarà a ser la número 1 del país. Sí, Alfred, i el que més ens ha sorprès i més agraïts estem, aquest any, com no podia ser d'una altra manera, l'any passat ja ho vam fer, però aquest any hem comptat amb la representació de grupet de joves, que són els que encapçalen i lideren la Ràdio Festa Major. Ah, sí, cert, sí. I és increïble... Sí, sí. Que és a dir, assenyats que estan, la gent que arriba a entrevistar, és increïble. No, però que és increïble, perquè ells mateixos hem dit, mira, aquest any haurà de ser d'aquesta manera, perfecte, estupendo, tot és benvingut, aportacions, hem mirat, increïble. No. Sí, la veritat que estem molt contents amb bueno. Com deia l'amic Morell, Antoni Morell, el cel sigui, no? Hem de saber sumar i no restar, sempre. Multiplicar i no dividir. Tal qual. I així és com es fa parròquia, i així és com es fa país, no? Sí. Però bueno, aquí encantats de tenir-te, I esperat que encara no he acabat el mes de maig. No m'espantis. Aneu apuntant, perquè això ens diu perquè és una primícia, això, No ho oblideu, I no em voldria deixar cap cosa. No, que segur que te'n deixes, perquè hem fet tantes coses que és impossible recordar-les, però... Però tenim dins de la temporada de teatre, és l'última actuació que hi ha, de Carnatge, que és de la companyia Esgrata, aquí també una altra entitat de la parròquia, que faran 3 dies, el dia de Canòlic també fan representació, que és justa, i també ens van fer la roda de premsa, i, bueno, promet molt, moltíssim, es superen cada vegada, van increixent amb la il·lusió i les ganes de fer. Molts anys. I tenen el seu públic ja, Comença a ser ja una entitat ja de solera, allò que es diu. Sí. 25, 24, 25, no em voldria equivocar. Imagina't. Doncs si és 25 ja toca fer algun espectacle especial, Alguna coseta. Allò el quart de segle ja s'ha de celebrar, Són els anys que tenim tu i jo. Ara, aquest any celebrem els 25. Sí. 25 ella i 25 jo, Sí. No 25 cada un. No, no, 25 entre els dos fem 50. Sí. Deixem-ho aquí, Deixem-ho aquí. Tant de bo, Després de 25 anys, seguim publicitant coses. Ja tingués 25 amb el que sé. Sí, voldrà dir que encara estem vius, Sí. I no ha pogut nosaltres ni la pandèmia, ni la guerra, ni el Putin, ni la mare que el va parir. No ha pogut ningú. No, perquè s'ha de dir, que també s'ha embolicat la troca d'una manera que no hi ha dret. No tenia res millor a fer. No, aquí que s'ha de donar bones notícies sempre, per això aquest tema no el tractem. També és veritat que vam parlar l'altre dia de tota la gran feina que està fent Càritas Parroquial. Sí, és increïble. Acollint a la gent que ha vingut, els enviaments que han fet... Torna a ratificar lo solidària que és Andorra. Aquí Sant Julià, I Sant Julià, evidentment, no? Però bueno, Andorra, en general. És un fet, però sí que és veritat, a Sant Julià. Jo vaig poder tenir l'honor de poder estar el dia que va marxar el camió, que vaig estar amb la Eva, el seu home, i totes les persones de Càritas, amb el mossèn Pepe i tot, pell de gallina, perquè ja no és el fet de que hagués marxat, és tota la feina que hi ha hagut al darrere, tota la implicació... I amb els petits que som i la gran feina que hem fet. I el gran cor que hi ha en aquest... al país i aquesta parròquia. Jo sempre dic el mateix, l'any 82, quan vam tenir els malaurats aiguats, que van fer tan mal i que podien haver fet molt més, jo crec que internacionalment es va deixar ben clar que Andorra era un poble petit, però solidari. Molt. Perquè tothom es va pujar les mànigues i en 2 dies estava Andorra refeta. Sí. I va ser un cataclisme dels que costa... de fet, a la història, jo això ho he investigat molt, allò aquelles coses que m'agrada investigar d'història. L'any 37 havia hagut també uns aiguats salvatges, però des de 1937 no havia passat res així. Clar. Els següents van ser el 82, i déu-n'hi-do el mal que van fer. I abans hem d'anar fins al segle XIX, no? Però aquí s'ha vist sempre que l'esperit andorrà és un esperit solidari. Sí. I, evidentment, l'Aurèdia no pot ser una excepció. No. Ho és molt, també. Molt, no? Hi ha molta gent que hi ha... Bueno, a Càritas Sant Julià hi ha molta gent amb tanta empenta, tant carinyo i tanta força, tant... Ho deia el president, m'ho deia. Sí. Diu, és que ha sigut fer un avís. Com diguent, ei, ens falten mobles, ens falta això. Tothom. Diu, és que en un minut estava tot cobert. Sí.
en un minut. Sí, sí, i sí, això sí, diu molt d'una població i diu sí, molt d'una societat. I, fa, no? I també fa fer sí, unió, fa fer... Sí, sí, el ser compromès, un, amb la, seva, amb la societat que li ha tocat viure, fa sentir-te orgullós de la raça humana, diguem-ho així. Altres coses, com les que passen allà per aquelles terres del Putin, sí, no et sí, fan sentir tan orgullós de la raça humana. També sí, ho deixem. Però bueno, com aquí donem bones notícies, no parlem ni de aquí guerres, ni de positiu, Putins, ni de la mare que el va parir, com dèiem abans. Que no l'he conegut ni ganes, tampoc, però bueno. Tampoc. Gràcies, consellera, com sempre. A tu, Alfred, Sònia, sisplau, és un plaer tenir-te aquí, perquè sempre vens amb bones notícies. Bueno, intentaré fer-ho. Això em fa il·lusió. Clar que sí, sempre positiva. Com doncs aquí, aquí estarem, sí, i entremig, i ja us aviso, que aquest, aquest any sí, que ja ni mascaretes ni res, me'n vaig a fer el Coma Pedrosa amb ella. No, i no, ho dic públicament. Farem el Coma Pedrosa els I dos tant, plaets. I tant. Perquè és la número 1 en muntanya Andorra. No, que la va. La número 1. No, no, no. Us ho dic jo. Que va, jo, hi ha moltes. La Cabirola, La Cabirola. Això sempre. La Cabirola. L'Aurediana. Doncs escolta, gràcies de veritat. Gràcies, fins Alfred. Ben aviat, si Déu vol. Clar i sí, bona feina, No, i gràcies tu també. I fins aquí el programa d'avui, que se'ns acaba el temps, que estaríem aquí dos dies més, però és que ens miraran malament les nostres càmeres, els tècnics de so. Diuen, tenim vida, tenim família, és normal. Jo, com sóc solter, mira, no m'importa quedar amb el plató. Però em diuen, va, fot el camp, que ja volem tancar el centre cultural, que és tard. Sigueu molt bons, sigueu-nos fidels, i ja sapigueu que no solament ens podeu veure a l'Òria TV. L'Òria TV, que ja és la televisió de Sant Julià de Lòria i la privada d'Andorra, sinó que alguns d'aquests que sou de fora de la nostra parròquia ens podeu veure a través del canal 168 del paquet de fibra d'Andorra Telecom. Sigueu bons i, sobretot, comenceu a fer una mica de dieta, tot i que ja és ruta de l'etapa, perquè l'operació biquini ja està en vigència. Fins aviat.